enguany a la 14a edició. Podem xerrar aquesta hora amb l'Alfonso Giner. Alfonso, bona nit. Una plaça nova que ha vibrat amb la proposta de Paco Pecador i que per d'aquí una estona tindrà Joana d'Arc. Dues propostes molt diferents, molt, podríem dir, prometedores, totes dues. Com les valores tu? Què et va passar pel cap a l'hora de portar-les a aquest festivalín? Bueno, en primer lloc era, volíem celebrar, és la quinzena, perquè la primera que va haver-hi no vam tindre pòster perquè la va fer el Ferran Díez, que va ser el que va pensar tot això, jo el vaig acompanyar i com ja sap molta gent, doncs, bueno, ens va deixar i en memòria seva doncs, continuem fent el festivalín. Llavors, volíem celebrar una mica, Paco Pecado era com la celebració, no? El gamberrismo, no? També la memòria també de la música dels nostres pares, no? Els guateques, no? Una mica tot aquest, no? Tot això, agafar-ho i ficar-ho en una actualització, no? De la seva ment, no? Que ha agafat doncs, sons d'aquella època amb el personatge que és, no? El Paco Pecado, que és un vividor, no? Un pecador, no? Bàsicament. Llavors, la Joana d'Arc, que és, ja és més fosc, és més el rotllo del festivalín, no? Que és, busquem sempre les músiques més transgressores, amb més, diguéssim, amb més proposta musical, no? Amb més qualitat de buscar la música més enllà del que és el comercial. I ve de l'escola aquesta del nou folk, no? El folk valencià, no? El cant del camp, no? De les dones que cantaven al camp. I actualitzat amb sons, no? Com sentim, no sé si es pot sentir, les proves de so, que pues, bueno, van ficant com retocs, no? Diferents amb aquestes melodies de camp. Diries que està més que consolidat el festivalín, perquè la plaça nova era plena, més enllà de no saber qui vindrà, perquè evidentment aquests artistes que estan començant, que també tenen un futur prometedor però que no se'ls coneix tant, la gent ja ve, seu i gaudeix. Es deixa portar pel festivalín, Alfonso. Sí, de fet, aquest any hem obert a l'Instagram. O sigui, nosaltres vam començar sense Facebook i sense res, perquè no hi havia Facebook, i vam obrir el Facebook, però bueno, en aquella època sí que tirava una mica, però era més la gent d'aquí, sobretot el campament pirata, no? Recordem que ahir es va recuperar una mica, encara que fos un dia, el campament pirata, que jo vaig estar treballant amb el tema del so, i va ser aquí una festa brutal, perquè hi havia molta gent recuperant aquest espai. I jo reivindico el campament pirata perquè crec que és un, no?, que és algo també que els nens pues, i la gent gran pues, se sent molt bé, és un dia a dia que està molt xulo, a veure si l'any que ve pot sumar-se més gent jove a el que és la comitiva o l'associació que potencia tot això, que són gent de Sant Pere, bueno, gent d'aquí una mica de la gent més activista de Premià, i molt content d'arrossegar després d'ahir, no?, pues, que continuï la plaça nova viva, no?, i més amb la gent de les paradetes, no? Que sempre que vinc ja amb una família, o sigui, me'ls conec a tots, entro, saludo a tothom, no? I és com molt guai, em diuen, hòstia, és que clar, quan no estaves tu, pues, ara hi ha molta gent, molt de negoci, i estic molt alegre amb això, no? És molt, molt guai. Has patit en algun moment, perquè sabem que la Joana d'Arc venia de Corea i que ha arribat pràcticament per poder fer el bolo, cosa que també posa molt en valor al festivalín, no? Perquè prefereixes dir-li que sí que dir-li que no. Mira, jo m'he arriscat, bàsicament, perquè un vol des de Corea fàcilment pots arribar a un retard o el que sigui, sempre és bastant normal. Ella em va dir, tu mateix, tu decideixes. Jo és que penso que la Joana d'Arc va darrere, o sigui, de fet, està germanada una mica amb el Cuevas, no? O sigui, ja està començant a tindre personatges que l'estan apadrinant, que és una aposta superimportant i que no és per res, però dintre del pressupost del que és el festivalín, que no és un gran pressupost, no la tindrem, o sigui, no la podrem agafar. I això es tracta, no? El festivalín, el que faig sempre és rescatar aquestes coses, aquestes persones que, no?, que dintre de res pues, començaran a valdre el triple o quadriple, no? I estan cantant a llocs més, totes teatres i tal, de tota l'escena, i crec que és un regal veure això, no?, aquí a Premià. Alfonso, gràcies, et deixem gaudir molt de l'espectacle i per molts anys més de festivalín. Gràcies a vosaltres. Un plaer poder xerrar una estona amb l'Alfonso Giner, a qui agraïm, com sempre, moltíssim que ens atengui i que porti aquestes propostes a Premià de Mar. La plaça nova ha vibrat amb Paco Pecado, i tenen moltes ganes també d'escoltar les propostes de Joana d'Arc. Més folklore, folklore català concretament, que oferirem en directe a Premià Mèdia.